Bona nit a tots, Carles Canet, creatiu audiovisual, per dir-ho d'alguna manera, i també de Granollers de tota la vida, tot i que també he viscut exiliat uns quants anys a Barcelona, ell més lluny. Però bueno, tot el que m'ha criat i he fet, ho he fet a Granollers, i ho seguiré fent a Granollers. Carles, lligant amb això que has dit de la creativitat, no? Doncs posem-nos creatius. A veure, com creus que hauria de ser la participació ciutadana a Granollers? Total i absoluta. I crec que la participació ciutadana a Granollers hauria de seguir l'exemple de tots els que estem en aquesta sala. Nosaltres que fem un pas endavant i vosaltres que esteu a darrere nostre, perquè sense que estigueu vosaltres nosaltres no som res. I enllaçant una mica amb això del que pots aportar tu a Granollers, tots tenim una experiència vital, tots provenim, tenim unes feines, tenim uns estudis, i tots podem aportar una mica de tot això en el... Però el que m'agradaria recalcar és el que pot aportar un equip com el nostre a l'Ajuntament de Granollers. I això ho trobo, avui estava rumiant i ho trobo tan brutal, perquè fixeu-vos, tenim una de les millors metgesses de Granollers, una de les millors comercials acabada de jubilar, vull dir que ha d'agafar molta pràctica i ha de parlar amb molta gent. Tenim un enginyer industrial, tenim un emprenedor, tenim un professor, tenim una biòloga, tenim un doctor en ciències polítiques i després em teniu a mi. Però l'equip és tan potent que jo crec que Primàries conformarà la llista més potent que s'hagi presentat mai a l'alcaldia de Granollers. Si a això li sumem el fet de que nosaltres hem fet el pas, però la llista es conformarà depenent de les votacions vostres i de la gent que està apuntada al cens de Granollers. Més obert, més potent i més lliure, més impossible que sigui una llista electoral. I a més, després hi haurà el programa que el conformarem també amb vosaltres. Vull dir, no hi haurà una persona amb una ment brillant que ens dirà heu de proposar això, heu de proposar l'altre, l'hem de fer entre tots nosaltres. Llavors, jo el que puc aportar és la meva experiència dirigint equips, per exemple. Equips de televisió, un programa de televisió no el fa el director, el fa tot un seguit de gent. Jo he de comptar amb el millor càmera, he de comptar amb el millor guionista, he de comptar amb la millor o el millor maquillador. Jo estic molt acostumat que la meva feina és feina d'equip. Jo sol no faig res. Llavors, treballar amb aquest material humà és molt difícil, però és la tasca més engrescadora que pot haver-hi en una feina avui dia. I callo perquè... Carles, volies... No? No, bueno... Sí o no? Sí. Aviam, jo sempre que pugui parlar, encantat. D'acord amb sectorialitzar el programa, d'acord amb tu, els barris són molt importants, i com el farem entre tots el programa electoral, Primàries ha de ser innovador en moltes coses, però també hem de ser innovadors en que la gent que ha fet amb nosaltres el programa electoral posteriorment al seu intent d'aplicació ens exigeixi responsabilitats i actuacions sobre aquest programa electoral que hem proposat. La ciutadania té uns drets, té unes obligacions, i aquí
dintre de les obligacions, també hem d'acostumar a la gent a exigir quines responsabilitats tenen sobre el que se'ls ha promès. En quant al del programa, jo crec, i també ho vaig comentar l'altre dia, no crec que hàgim de fer un programa electoral de 140 pàgines prometent 34.000 coses que després sabem que són impossibles de complir. Prometem-ne 5, prometem-ne 10, però fem la realitat. I això serà el nostre aval després, perquè vosaltres ens haureu d'exigir que complim el que hem promès en el programa electoral. I fins ara això no s'ha fet mai. La gent no es llegeix els programes electorals abans de votar. I com no se'ls llegeix, puc prometre el que vulgui, que després tornarem a parlar de cobrir la via del tren. No. O es pot o no es pot. I si ho prometem, fem-ho. Però vosaltres sou els que ens heu d'exigir a nosaltres després que complim tot el que hi havia en el programa electoral. I això és una responsabilitat molt gran, però que em sembla que tots hem d'estar disposats a afrontar-la. Per matar aquest tema. Jo diumenge passat, al casino, vaig oferir el meu correu electrònic i el meu número de mòbil personal a tothom. A mi me'l van demanar. Hi ha gent que va marxar d'allà amb el meu correu i amb el meu... Jo l'ofereixo. No tenen per què fer-ho tots, tampoc, perquè pot ser una mica atabalador. Jo prometo contestar tots els correus que se m'envien en aquest correu i agafo el compromís de fer-los extensius a tot l'equip de candidats de primàries. Fa falta que guanyeu. Però tu dubtes això? Perquè jo no. Ja està. Després de totes aquestes preocupacions, què voleu que digui? Sí, va, me'n traurem de la màniga. A nivell global, em preocupen sobretot dues coses de Granollers. Estic totalment d'acord amb el que deia l'Oriol. L'immobilisme que pateix actualment Granollers i ja porta arrossegant de molts anys és brutal. Una majoria absoluta durant tants anys no beneficia ningú. S'acaben creant equips que són farragosos, que ja estan cansats d'ells mateixos. Per ser breu, una, l'immobilisme de l'Ajuntament. Aquí recordo, i l'altre dia parlàvem, Granollers podria tenir una població flotant de 10.000 habitants universitaris, es va deixar escapar en el seu moment. Podria tenir tot el que ara hi ha Terrassa, CAC, Escola de la Ciutat de la Imatge i tot això, hagués pogut venir aquí Roconvert i tot no va venir aquí per immobilisme. Segona, que els ciutadans de Granollers en els moments actuals es deixin arrossegar per la por, i amb això estan negociant tots els partits polítics i tots els polítics, estaran jugant amb la nostra por. La nostra por perquè els de primàries, i això ens ho han sentit dir durant tota Catalunya, dividirem el vot independentista, esteu fent un mal horrorós, totes aquestes coses, després ho passo per la taula, però després hi ha una cosa que és personal i és de sentiment, val? I jo crec que els sentiments són molt importants. Jo per la meva feina m'he de voltar molt. He estat últimament a Washington, a Boston, a Londres, i quan em pregunten d'on soc jo sempre dic que soc de Granollers. Evidentment a Boston, Washington, Londres pot donar una cara rara i diuen what? I dius sí, però a Barcelona, Catalunya. Jo estic molt orgullós de la ciutat de Granollers. El que passa és que el que em dol molt és que cada vegada em costa més justificar aquest orgull. Últimament ens han dit sí, aquella ciutat en la que guanya Ciutadans a certes eleccions.
Sí, aquella societat que és del 155. Sí, aquella capital de comarca que és el puntet vermell, un dels puntets vermells de Catalunya, perquè vosaltres sou del 155, no? Clar, tot això a mi, hòstia, són diverses punyaladetes. Em sap molt greu i trobo que la meva principal preocupació és recuperar l'orgull de ser granollerí i crec que entre tots ho hem d'aconseguir. Jo soc de Lleida i em solidaritzo amb això de la punyaladeta perquè nosaltres també, Déu-n'hi-do, el punt vermell que tenim. Vull dir que no sou els únics, aquí una mica de solidaritat, plegats, quan hem fet teràpia ara, a la taula. I bàsicament, jo sí que us faré una petició, disculpeu-me, i amb això ja acabem, ara sóc jo la que dic que ja acabem. No. Els candidats, i no només de Granollers, en general, sisplau, quan estiguem dins de les institucions municipals, dels consistoris, deixem de renovar els contractes municipals a empreses externes de l'IBEX. Deixem de fer-ho. Reus ho va intentar, va ser un dels clars exemples del que no ens agradaria veure com partits com Esquerra Republicana o el PDeCAT, que són els que van votar a favor de renovar una altra vegada, tot i que la CUP evidentment s'hi va oposar. No ens cal. El feixisme o l'unionisme espanyol no només se l'assenyala, se'l batalla. I des dels consistoris aquesta és una gran batalla que els hi podem plantar, que és no renovem cap contracte amb ells. I per acabar, i això ja més nivell nacional català, sobretot en aquests moments excepcionals en els que ens trobem, recordem sempre i tinguem sempre molt clar que la independència sí és possible, perquè és legal, és legítima i és democràtica. Visca Granollers i visca Catalunya independent.